Autodeterminació és democràcia. Catalunya és una nació, fa 1000 anys que ho és, per la seva llengua, per la seva cultura, per les seves institucions, pel seu dret, pels seus costums. Però sobretot Catalunya és una nació perquè els catalans volem que sigui una nació. Generació rere generació hem volgut que fos una nació. I les nacions tenen dos drets fonamentals. El dret a la plenitud nacional, el dret a garantir el progrés i el benestar de la seva gent i el dret a decidir lliurement el seu futur. El dret a l'autodeterminació. I són dos drets innegables, són inherents a qualsevol nació. Nosaltres l'exercirem a fons, perquè ens abracem amb un principi que és universal, que és el principi de la democràcia. I res ni ningú no podrà impedir que nosaltres decidim lliurement, pacíficament, democràticament el nostre destí. Aquesta onada de llibertat i d'esperança a Catalunya té una característica que la fa ser extraordinària, que és que va de baix a dalt, que és el poble que s'expressa amb rotunditat. Hi ha unes institucions que recullen aquest anhel, aquest desig de llibertat del poble. I la combinació entre societat civil i institucions és una combinació que ens fa ser invencibles, ens fa ser únics en moltes coses, però sobretot ens permet donar la millor imatge del que és Catalunya. I per això, quan l'ISEC ha decidit iniciar aquesta campanya, respon molt a aquesta mateixa filosofia que tenim. Utilitzant la metàfora castellera, tenim una gran pinya que ens farà fer un gran castell. Per tant, benvinguts tots aquells que vulgueu adherir-vos en aquesta campanya per la democràcia, per la llibertat, per l'autodeterminació i que voleu ser protagonistes de primer nivell d'aquesta gran aventura que és fer néixer un nou estat Europa. Sí a l'autodeterminació.